Digui'm. Digui'm. Sí, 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 he llamado, pero no contestaba nadie. Sí. Muy bien, me decías de grabar una entrevista, me parece, ¿verdad? El lunes. A ver, déjame ir el lunes. No podrá ser, porque tengo cosas seguidas, el martes tampoco. El miércoles... a ver, el miércoles a partir de las 6 tengo una cosa. Hasta las 7. Podría ser más tarde, a las 8:30 o a las 9 o así, ¿o cómo? L'Arcàdia és l'Arcàdia feliç. La pàtria de la justícia, és la pàtria de la igualtat. I com em dic, Oliveres. I què és una branca d'olivera? Un signe de la pau. I per tant, què sóc? Arcadi Oliveres, que vol dir justícia i pau. Un sol esplèndid, cosa curiosa. Sí. A veure, deixa'm el teu telèfon i digue'm. La sabiduría no está en aquellos que leen más libros. La sabiduría está en aquellos que tienen el sentido profundo de la vida. Arcadi tiene las dos cosas. Tiene una sabiduría como intelectual, pero tiene fundamentalmente la sabiduría de la vida. Es una de esas grandes figuras que nos permiten poder comprender mejor la vida de nuestros pueblos. Arcadi, ets un crac. Lluï de tot el que pugui per nosaltres. Va, lluiteu. Arcadi, no pari. Seguirem fent. ¿Tus hijos bien? Sí, gracias a Dios. Que dure. Bueno, cuídese. Gracias. Fins aquí no pare de hablar, que no pare de hablar. Hable, hable, hable. Ja parlarem tant com puguem. El professor Oliveres és un economista i reconegut activista de justícia i pau. És expert en relacions nord-sud, en deute extern i economia de defensa. Del 62 al 66 forma part dels moviments estudiantils que defensen la democràcia i les llibertats polítiques durant la dictadura del franquisme. El 81 s'implica activament en la primera gran campanya a favor del 0,7 del PIB per ajudar al desenvolupament. El 84 s'implica la campanya contra la llei reguladora de l'objecció de consciència i en recolzament a la insubmissió. I el 86 participa a la campanya en contra de l'ingrés d'Espanya a l'OTAN. També destaca el seu paper com a cofundador de la xarxa europea contra el comerç d'armes. En el 99 participa activament en la gran campanya a favor de la cancel·lació del deute extern i en la promoció de la banca ètica a Catalunya. I el 2011 s'implica activament en el moviment dels indignats. Viureu temps molt bonics, us ho asseguro. El que hi he explicat no és agradable, però estic convençut que viureu temps molt bonics. Ara la situació és una mica fosca, no és agradable, l'economia va malament, les retallades cada dia són més grans, però penso que sí que esteu obligats, com a gent jove i com a gent que teniu un futur per endavant, a no perdre mai, mai l'esperança i a pensar que les coses poden canviar. Us ho dic de debò. La societat canviarà. Canviarà per necessitats ecològiques, canviarà perquè la gent s'haurà fartat de la situació i, com diuen molt bé els xinesos, mai, mai, mai és tan fosc com abans de sortir el sol.